tractades ambulatoriament. Estem parlant de pneumonies sempre radiològicament confirmades, és a dir, amb confirmació radiològica. Lògicament la incidència deu ser major, donat que moltes vegades no es fa des de primària, no es fa radiologia, i bueno, aquesta era la incidència radiològicament confirmada. La major incidència era en malalts amb malaltia pulmonar obstructiva crònica, on es disparava a 46 casos per 1.000 habitants anys. La letalitat global va ser del 12,7%, 2% en ambulatòries, 15% en hospital, bueno, el que estàvem fent ditat, i com que, donat que continuava en fa pocs anys i encara avui sigue sent, o sigui, la fitura de la vacuna antineumocòfica està reconeguda per malaltia neumocòfica invasiva, que té un diagnòstic clar. Bacteriemia positiva, o sigui, cultiu positiu en sang o en líquid estèril. En canvi, continuava discutint-se, i continua discutint-se, jo crec, la fitura de la vacuna per previndre pneumonia neumocòfica, donat que el 80% de les neumocòfiques cursen sense bacteriemia. I... Ai, perdó, acabo, vaig molt ràpid. Les pneumonies no bacterièmiques tenen el problema de que és poc fiable el diagnòstic, no? I llavors, bueno, és epidemiològicament molt més freqüent, però poc fiable el diagnòstic. Llavors, van escriure una mini revisió sobre l'efectivitat de la vacuna en prevenció de pneumònia al Lancet Infectious Disease, on bàsicament concluïen que, considerant que l'efectivitat de la vacuna és del 60% prevenint pneumonia invasiva i 40% en no invasives, i tenint en compte que només el 80-85% de les infeccions pneumocòfiques són produïts per gèrmens, per serotipos vacunals, i calculant, pues, assumint que el 50% de les pneumònies són pneumocòfiques, només seria d'esperar una efectivitat vacunal del 20-25% en prevenció de pneumonies totals. Recordo el 21% que sortia abans, 21% que estava dentro de l'epidemiològicament raonable. Passa la següent. Bueno, amb això, i considerant que això estava en discussió i que era difícil demostrar, i que l'edat de la vacunació a més s'estava baixant als 60 anys, van fer un altre projecte d'investigació que van anomenar l'Evan 50, que va també ser financiat per el Fons d'Investigació Sanitària, i que van anomenar l'Evan 65, el protocol del qual van publicar atenció primària, i que era un casos controls fet des de la primària amb 310 casos i dos controls des de primària aparellats per edat, sexe, àrea bàsica i nivell de risc. Passa la següent. Resultats dels quals van publicar l'any passat al vaccin, i que bàsicament ens feien veure que l'efectivitat de la vacuna antineumocòfica era del 48% per totes les pneumonies neumocòfiques, 66% en invasives i 42% en no invasives, amb una efectivitat màxima que arribava al 76% en invasives per serotips vacunals. I ja estic acabant, i queden només dos diapositives. L'any passat, fent una revisió, van fer una revisió exhaustiva sobre el tema de la vacunació antineumocòfica, que van publicar el Journal of Internal Medicine, on vam observar que, i és la línia d'investigació on estem ara, vam observar que alguns estudis epidemiològics havien mostrat que hi havia un increment d'events cardiovasculars aguts en persones que patien una pneumònia. I van veure també que un recent estudi casos controls al Canadà havia reportat una disminució del risc d'infart miocardi en persones que havien rebut la vacunació. Tot el qual ens va fer pensar que futurs estudis observacionals amb la vacuna 23 valent i eventualment estudis experimentals amb futures noves vacunes conjugades haurien d'incloure l'infart de miocardi, els accidents cardiovasculars, com a outcomes suplementaris avaluant la vacuna antineumocòfica. Al mateix temps que futurs estudis epidemiològics haurien d'avaluar un possible efecte indirecte de la vacunació dels nens per prevenir atacs cardíacs o events cardiovasculars en pares i avis, que era el títol aquest tan sensacionalista, que a mi no m'agrada gens, però va ser cosa de l'editor, que a la revista. Tot això ens ha portat a fer un projecte, que és el projecte que anomenem CAPAMIS, que són les inicials en anglès de pneumonia crida de la comunitat, infart de miocardi i ictus, que ha estat finançat també amb una beca del Fons d'Investigacions Sanitàries i amb algunes beques també de mobilitat abans. No vull oblidar-me ajuts de l'IDIAP Jordi Gol, també, de lliurament de jornades i tal, i què és el que estem treballant ara.
es tracta d'un estudi, que serà, és un estudi de cohorts, que inclou a tota la població major de 60 anys que està adscrita a les 9 àrees bàsiques del Servei d'Atenció Primària de Tarragona Valls. Aquestes persones seran seguides durant un període de 3 anys i durant aquest temps es farà un reclutament de tots els casos de pneumònia, infart de miocardi i accident cerebrovascular hospitalitzats que esdevinguin a la cohort durant el període d'estudi, a la qual cosa esperem donar algun tipus de resposta sobre això. Pues a la següent, dir que durant aquest temps hem compaginat una mica les nostres tasques de recerca amb, bueno, en col·laboració, fent tasques de revisor amb revistes com Atenció Primària, revistes per a la Salut Pública i algunes revistes de medicina interna i infeccioses i de respiratori d'àmbit internacional. I dir també que tot el que us he mostrat, ara sí que acabo de veritat, el que us he ensenyat és lo bonic, és lo bonic. Però que també en aquest temps, en aquests 20 anys, han hagut moments durs i difícils. Que la recerca no és una tasca d'oficina, no és una feina d'oficina o de consultori, que es fa des de les 8 del matí fins a les 3 o les 5 de la tarda, sinó que moltes vegades exigeix molta més dedicació horària fora d'aquest horari. Per això, pues, a la següent, no volia acabar aquesta presentació sense donar les gràcies a la meva família, bàsicament als meus pares, a la meva dona Dolors i als meus fills Àngel, Anna i Marc, sobretot pel temps que de vegades la feina i la recerca es va robar. I moltes gràcies a tothom per la seva atenció i res més.